Al Pas dels Llops hem descobert com viuen els lirons, les dificultats de la darrera població autòctona de tortuga terrestre que existeix, el llop, el gat fer. La majoria d'aquests protagonistes tenen una capacitat d'aprenentatge que els fa avançar, els fa evolucionar en un gran esforç per la seva supervivència. Encara no fa 200 anys que Charles Darwin, en arribar del seu viatge amb el Beagle, va aconseguir explicar la seva teoria de l'evolució de les espècies i la selecció natural. Tota una base científica per entendre la biologia evolutiva. Després de comprendre la complexitat en aquest equilibri estrany amb les espècies exòtiques, explicarem una història on dues espècies competeixen per fer-se més fortes i sobreviure a l'altra. O potser entendre-ho així també seria un error i senzillament l'espècie autòctona aprèn de l'espècie exòtica per sobreviure a les seves imposicions. En tot cas, podríem dir que la d'avui és una autèntica història de superació. Si ens voleu acompanyar per aquests rierols estrets però infinits, sigueu benvinguts i sigueu benvingudes, perquè això és el Pas dels Llops. Doncs un dels nostres animals autòctons és un crustaci. Un crustaci que està en risc de perdre's riu avall. Hem trobat un centre de reproducció molt a prop, al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, dins aquesta reserva especial de la Moixina, a Olot. Doncs anirem a trobar aquesta gent, aquests especialistes d'aquest petit animal aquàtic per descobrir-lo i descobrir també, en un primer contacte, aquests boscos de ribera que hi ha per aquí a la Moixina. Per tant, tenim moltíssima feina a fer. Doncs va, avui, al Pas dels Llops, l'Austropotamobius del riu. L'Austropotamobius pallipes, concretament el cranc de riu o el cranc de potes blanques, que segur, i estareu d'acord amb mi, que amb aquest nom popular és molt més fàcil de recordar-lo i segurament la vida també es simplifica una miqueta. Doncs va, ràpidament, pugem a la cabina teletransportadora perquè ens n'anirem a Olot. Doncs vinga. Pitgem botó vermell, botó verd i... No! Oh! A dins el riu. Fantàstic. Que freda que està l'aigua. Va, oh, quin mullader. La jaqueta, com està la xopa. Mare, avui sí que anem fins. Avui anem molls de dalt a baix, com ànecs. Va, vinga. Mireu, estem en un d'aquests boscos de riu més espectaculars del món mundial. Els boscos de riu són increïbles. Tenen, o haurien de tenir, una bona estructura, és a dir, en la primera línia hi hauria d'haver les plantes més flexibles, com les herbes, després els arbustos i després hi hauria els arbres, com els pollancres o els freixes. O com aquell d'allà, mira, l'alnus glutinosa, el vern, el meu verni. Aquest és un arbre molt especial. La seva fulla la coneixereu perquè el limbe finalitza amb una V baixa inversa, no com la resta de fulles que acaben amb una cueta. Aquests arbres han estat molt maltractats per la mala conservació i la mala gestió dels boscos de riu. Hi ha hagut un programa Live Alnus, que ha estat gestionat pel Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, que també va reforçar aquesta població d'arbres i els boscos de ribera. Aquests arbres els trobareu a dins el riu, amb les arrels a dins l'aigua, perquè ajuden a frenar aquesta força erosiva que té el riu, l'aigua, i formant aquestes petites piscines per la fauna de riu. A més, si mirem les propietats medicinals d'aquests arbres, són increïbles. S'utilitzaven des de les fulles fins a l'escorça, amb solucions diverses i molt variades. En fi, va, sortim d'aquí perquè anem a caminar una mica
A veure si aconseguim assecar tota aquesta roba, tot aquest mullader i les sabates. Buf, estan ben xopes, mare meva. Va, doncs a veure, anem cap al centre de reproducció del cranc, a veure si aconseguim assecar la roba. Va, som-hi, sortim d'aquí. A veure, tirem per aquest caminet. Vinga. Ui, noies! Hola! Hola! Com esteu? Molt bé. Què feu aquí al mig del riu, vosaltres? Bueno, estàvem passejant, què tal? Estàu passejant pel riu? Sí. Bueno, estan caminant una mica per aquí al voltant del riu. Estàvem passejant. Passejant i caminant, no? Molt bé. Bueno, escolta, pasturar per aquí al bosc de riu, que està bé. Sí. Veus? És molt relaxant, el bosc de Ribera. Sí, molt. Sí? Saps si et quedes una estona amb aquest so que hi ha, et quedes assegut una estona amb una soca, no us posaríeu a dormir ara mateix aquí sota aquests verns i aquests pollancres? Si et dic que no, és per no quedar malament. Vol dir que sí, que et posaries a dormir ara mateix. És més probable que sí. Sí, eh? Escolta, i què m'expliqueu avui? Va. Avui un conte. Va, molt bé, fantàstic. Qui me l'explica? Comences tu, Elba? Sí. Doncs vinga. El riu baixava tranquil i net. Es formaven piscines, on les serps prenien el sol des d'alguna soca. Els peixos triaven les aigües més tranquil·les per nedar. D'altres escollien les aigües més ràpides. Un dia s'hi va apropar el granger, que vivia a prop. Venia a pescar crancs de riu per dinar. Potser n'havia pescat tants que ja no en quedava cap. Va haver de pujar riu amunt per veure si en trobava. Va pujar dalt del ruc i va pujar uns quants quilòmetres amunt. Sabia que aquell tram de riu era propietat del seu veí més proper, així que abans de fer-ne res, se'n va anar a parlar-hi. Els dos amics es van abraçar i van parlar força estona. El nostre pagès li va demanar si podia pujar fins al seu riu a pescar algun cranc. El veí va fer un pas enrere i li va dir que ni pensar-hi. Ell no volia que ningú toqués la seva petita part del riu. Se n'aprofitava de l'aigua per beure i sempre havia pensat que l'aigua era tan bona perquè ningú en feia mal ús del riu. El nostre amic va marxar cap a casa una mica empipat. Un dia va venir al poble un comercial. Un d'aquests que tant et ven un dromedari, una caixa de galetes o un remei contra el mal de queixal. Carai. Li va anunciar que tenia uns crancs d'un altre continent, els quals es reproduïen amb més rapidesa que els altres. En poc temps d'espera aconseguiria tenir el riu ple de crancs, tant que no se'ls podria acabar. La temptació va ser tan forta que n'hi va comprar 2 galledes. Aviat les va abocar al riu. Va esperar un temps i al riu hi van aparèixer tants crancs que no s'ho podien ni imaginar. Es va fartar de crancs, amb arròs, amb carxofes, mongetes, cigrons, patates, arròs, carxofes, mongetes, cigrons i més patates. Va estar a punt de rebentar. En va quedar tip i avorrit de crancs. Va decidir menjar altres coses, més verdures durant una temporada. Però els crancs es reproduïen amb molta rapidesa. El riu, aigües avall i aigües amunt, s'anava ocupant d'aquest nou cranc vermell. Els crancs que hi havia hagut s'anaven morint. Ja us podeu imaginar l'enrabiada que va agafar aquell veí que cuidava el riu per beure en l'aigua. Això que podia haver passat de veritat va tenir moltes conseqüències. Tot el que fem al medi natural té conseqüències. Carai, quin final. Escolta, fantàstic, no? Realment és veritat, no, això, que tot el que fem té conseqüències? Molt bé, noies, fantàstic, m'ha agradat aquest conte, És d'aquests que fa pensar una miqueta, Sí.
Molt bé, doncs jo me n'aniré cap allà baix, que hi ha el centre de reproducció del cranc, aquí a la Moixina, i us deixo aquí. Vosaltres què feu? Nosaltres anirem cap al riu. Cap al riu? Sí. Esteu una estona aquí. No us quedeu dormides per aquí sota un plataner, Bueno. Sota un plataner més aviat cap a un pollancre, no? O un verd, o un freixa, que són els boscos, que són els arbres més aviat de riu, no? Molt bé, senyores, doncs apa, cuideu-vos molt i ens veiem a la propera. Sí. Va, aneu en compte. Salut, adeu. Doncs va, vinga, caminem cap al centre de reproducció del cranc. Mira, és aquí. Ja veig la porta. Carai. Vinga, som-hi, anem a trucar a la porta. Hola, Miquel, hola, Fina, què tal, com esteu? Bé, hola, què tal? Sí, què tal? Hola, bon dia, molt bé. Bon dia. Escolta, Fina, tu sou tècnics d'aquí del centre de reproducció del cranc, d'aquí a la Moixina, sí? Sí, exactament. Escolta, què seria un centre de reproducció del cranc? Ara el presentarem, el cranc, en tot cas, però què és un centre de reproducció? És un lloc, no?, on s'intenta que els crancs doncs, facin una bona reproducció per després Alliberar-los? alliberar tota la cria que neix, doncs poder alliberar-los al riu. Ja, escolta, esteu aquí a la reserva de la Moixina. Aquest centre que teniu aquí, que hi ha unes piscines, què és exactament aquest centre? Sembla una casa de pagès, no? Però ja veus que això de casa de pagès no en té gaire. Això està en uns paratges molt preuats d'Olot, que es diuen això, la Moixina, que és una zona d'afloraments d'aigua en terreny volcànic. I llavors aquí en concret, això era l'antic molí de les Fonts, que era un molí fariner, i posteriorment s'hi va construir una piscifactoria, que s'hi criaven truites. Quan es va necessitar un lloc per poder fer la cria de crancs aquí a la zona de la Garrotxa, es va aprofitar aquestes instal·lacions que llavors ja s'havien abandonat el tema de les truites, estaven en desús, i es va poder arribar a fer un lloguer amb la propietat, amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Olot i el Parc Natural, per poder-hi establir la reproducció dels crancs, perquè els mateixos canals que formaven part de la piscifactoria són molt adequats també per la gestió del cranc. Perquè llavors la gestió qui la fa? El Parc Natural de la Zona Volcànica? Podríem dir que és una gestió compartida entre Parc Natural, Forestal Catalana i Ajuntament d'Olot. Ara esteu a punt de complir gairebé 20 anys. En tot aquest temps suposo que haureu vist moltes davallades i moltes fluctuacions del cranc en els nostres rius. Sí, bueno, o sigui, això es va iniciar quan ja s'havia detectat un retrocés molt important del cranc a tots els rius de la Garrotxa. A la Garrotxa abans hi havia una població molt important d'aquesta espècie, en tots els rius i torrents, i a partir dels anys 80 va començar a entrar la fenomicosi, una malaltia que causava la mort a tota la població, era una mortalitat del 100%, i davant d'aquesta situació greu d'amenaça per l'espècie, de supervivència de l'espècie, es va procedir a través de les institucions a obrir aquest centre de reproducció amb la finalitat de tenir un reservori genètic en cas de que haguessin desaparegut del medi natural, que no ha estat el cas per sort, i després també per fer el seguiment de l'espècie i per poder fer reproducció i posteriorment reforçaments de població en els rius que es consideren adequats per repoblar. Perquè aquesta malaltia que em parlaves, Miquel, això ve donat
per la reintroducció, en tot cas, o la introducció d'una altra espècie de cranc. O sigui, el problema ve de que el cranc roig, que és un cranc d'origen americà, es va importar a la península per qüestions d'alimentació i es va introduir en alguns rius, principalment d'Andalusia, i posteriorment aquest cranc es van expandint pels rius. El problema és que aquest cranc porta un fong associat que genera una malaltia, que es diu la fenomicosi, per la qual aquesta espècie ja està immunitzada. Ja conviu amb aquesta espècie, de manera que aquesta espècie és exportadora, però no l'afecta més que en circumstàncies molt excepcionals. En canvi, l'espècie d'aquí, el cranc de riu de potes blanques, amb aquesta malaltia no té cap defensa. Inicialment no tenia cap defensa, però després podem parlar de com ha anat evolucionant, i el que feia és que quan entraven en contacte les dues poblacions li transmetia aquest fong i aquest fong matava les poblacions. O sigui, no és un problema de depredació, sinó és simplement un problema de transmissió d'una malaltia per la qual una espècie està immunitzada i l'altra no. Anem a parlar del cranc, perquè em sembla que el futur el veig una mica condicionat, no?, amb les espècies exòtiques, aquest cranc. Com seria el nostre cranc? O sigui, el cranc americà és vermell, té un color vermellós, fàcilment identificable. Ens l'imaginem com què? Com un escamarlà? O com s'haurien d'imaginar aquest cranc? Sí. Té un cos cilíndric, sí, és un crustaci amb cos així cilíndric, dividit com en dos parts. Una seria la part del cefalotòrax, que seria el cap, i després la part de l'abdomen. Sí, que seria petitó de què? Uns 10 centímetres? Normalment pot arribar a uns 12, no? 12... Més grans, uns 12 centímetres. El caracteritza molt les pinces, són les pinces que així són molt visibles i en principi són molt semblants. Amb el cranc roig són molt semblants com a espècie, inclús com a funció en l'ecosistema són molt semblants. I inclús a vegades costen distingir perquè no sempre són vermells. Quan són joves i en segons quines circumstàncies tenen una coloració marrón que porta moltes vegades a confusió. La gent a vegades ens diu hem vist cranc autòcton perquè és de color marró i realment és cranc roig. Són espècies molt properes, realment són cosines germanes i el que és la seva funció en l'ecosistema és el mateix. Llavors hem de tenir en compte que quan parlem d'afectació estem parlant d'afectació per la possible desaparició d'una espècie, no per alteració de l'ecosistema, perquè és una substitució d'una espècie que fa una funció en l'ecosistema de reciclatge de nutrients per una altra que fa el mateix. Llavors hem de tenir, quan parlem d'aquest tipus d'aparicions de noves espècies, també hem de centrar molt bé realment quin és el seu efecte. Llavors, n'hi ha que poden afectar l'ecosistema i n'hi ha que no. En aquest cas, és una substitució d'una espècie per una altra i el greu que podria passar és que perdéssim una espècie, però seria perdre una espècie sense afectació en el conjunt de l'ecosistema. Sí, o sigui, ell és com una petita depuradora, fa reciclatge de nutrients, transporta el nutrient que està en el fons dels rius, del qual s'alimenta, que és una barreja del bentons que hi ha, del biofilm, que són bacteris, algues, fongs, el que es formen en el llot del fons del riu, i això ho traslada a parts superiors de la cadena tròfica, com serien llúdrigues, com serien bernats pescaires, com serien totes les espècies que es poden alimentar d'aquests crustacis, que són moltes. I en aquest sentit, per això deia que en el conjunt de l'ecosistema aquest paper ara està fent el cranc roig. I el cranc roig serveix d'aliment a moltes de les espècies aquestes de què hem parlat, de manera que, per sort, en aquest cas, l'ecosistema manté la seva funcionalitat. Aleshores, si veig un cranc de riu en qualsevol dels nostres rius, hauria d'entendre que aquest és un riu saludable, sa? Seria un bioindicador de l'estat? No del tot, perquè és bastant tolerable a l'acumulació de matèria orgànica.
En principi, el cranc de potes blanques sí que és una mica més exigent en quant a aigües oxigenades, però sense ser molt rigorós, no? O sigui, nosaltres podríem parlar d'espècies que compleixen un paper important en l'ecosistema, però no són bioindicadores de condicions, determinades condicions a l'aigua, perquè les poden tolerar bastant, condicions que des d'un punt de vista, diguéssim, ecosistèmic podrien deixar que desitjar. I en aquest sentit, el cranc roig, com que prové de zones pantanoses, en zones d'aigües estancades, és molt més tolerant i per això s'ha expandit molt més, perquè amb els rius actuals que tenim a Catalunya, que són rius molt grassos, hi ha molt de nutrient acumulat, han pogut ocupar-lo fins pràcticament a la desembocadura, quan l'espècie d'aquí, el cranc de riu de potes blanques, en determinades zones ja no eren adequades per a ell. Carai. Escolta, i llavors el cranc, a veure, els que no coneixem aquest animal, que no l'hem pogut veure mai segurament, perquè deu ser bastant difícil de trobar-se'l, aleshores, per saber alguna cosa més d'ells, són ovípars, m'imagino, fan les postes. Sí, el cranc de riu de potes blanques en concret fa un cop a l'any la posta. Durant el mes d'octubre-novembre el que fan ells és s'aparellen, el mascle li deposita l'esperma a la femella a l'abdomen, i després ella fa la posta i està 6 mesos amb la posta a sobre. Vull dir que ella la protegeix durant 6 mesos amb l'abdomen, protegeix tota la posta, i a la primavera és quan després l'ou eclosiona i surten els crancs petits. Llavors hi ha mascle-femella, el mascle és més gros que la femella? En principi som més o menys del mateix tamany, però ella ha de tenir les pinces com més fortes perquè l'ha de gira la femella. Quan ja trien la femella, quan es trien entre ells, doncs després el mascle agafa la femella amb les pinces i la situa o la recol·loca com han de ser perquè li pugui deixar l'esperma on toca a la femella. És reproducció externa. I vosaltres aquí, en aquestes piscines, quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8? 22 piscines. 22, però no totes les estem fent servir. Hi ha algunes que són per decantar l'aigua, que agafem del pou, perquè ens ve una mica carregada de sediments, no? Hi havia el risc, abans s'agafava del riu, però el riu, com que hi ha cranc roig, ens va entrar la fenomicosi i llavors se'ns van morir tots els crancs. Llavors es va haver de deixar d'utilitzar el circuit que hi havia en l'època de la producció de truites, que era provinent del riu, i utilitzar aigua de pou. I fer servir aigua de pou perquè si no hi havia aquest risc d'entrada contínua de la malaltia. O sigui, també feu la depuració de les aigües i llavors... Sí, la decantem. Vull dir que realment no són 22, al centre hi ha 22 piscines, però no totes les utilitzem per la cria de cranc. I llavors què aneu fent fases, segons les cries aquí a la piscifactoria el que intentem és posar cada població, perquè nosaltres tenim poblacions de les 3 conques del Gironès, del Ter, de la Muga i del Fluvià, i els tenim separades per conques, i després el que fem és això, doncs quan ja eclosionen ells, quan les famílies ja han eclosionat, doncs el que fem és posar-hi, els alimentem molt bé perquè les cries es facin grans, i en 3 mesos el que fem és buidar les piscines, traiem els petitets, els medim, els sacsem i sabem quina cria tenim aquell any, i després és quan ja gestionem a veure on els alliberarem, però per descomptat, per altre lloc hem de trobar rius que estiguin en unes condicions òptimes per poder alliberar aquells crancs. Sí, esclar. Llavors, compteu i mesureu les cries? A veure, jo no sé quina quantitat de postes fan els crancs, però només de pensar-hi potser ja m'atabalo i tot, perquè si els heu de capturar tots, mesurar-los i això és una feinada tremenda. De quants crancs estem parlant? Per exemple, normalment surten un miler a l'any, normalment, però a vegades és miler amunt o a vegades és miler avall. Vull dir, a vegades són 800, a vegades 1.200, a vegades
arribem als 2.000 en condicions així molt òptimes, però esclar, tot depèn també de l'hivern que hagin passat, de les condicions del clima, pot ser, doncs, clar, també ha de portar, tota la piscina ha de portar un manteniment, quan més llot treus, doncs sembla que més net els agrada que estiguin les piscines, vull dir que és tot... Si tot això ho tens una mica controlat, doncs la cria augmenta. Però esclar, a vegades la cria disminueix i no, tampoc sabem realment el per què. Intentem no molestar-les gaire, sobretot no estressar-les. I als 3 mesos les agafeu i les allibereu. Ja tenen una mida i una... Normalment fan, sí, de 3 a 4 centímetres i fem això, fem una selecció de mascles i femelles i després els fem com... Bueno, els preparem. Ja els aneu escampant al llarg del riu, diguéssim? Sí. No, normalment ho fem en un lloc concret. Sí? Ho fem en un lloc concret del riu i després l'any següent doncs, anem a controlar a veure si aquells crancs han sobreviscut o no amb un cens nocturn, perquè ells són espècies nocturnes. Són espècies nocturnes? Sí. Durant el dia ja pots trobar algun, però normalment quan tota l'activitat forta és a la nit. I recorren riu amunt i riu avall o són més aviat sedentaris, es queden en un lloc? Sedentaris, no es desplacen massa en el transcurs de la seva vida. Amb alguns seguiments que s'han fet, s'han vist que en cada població només hi ha pocs individus que es desplacen més que els altres, que en principi suposo que deu ser un recurs per evitar la consanguinitat i per aconseguir dispersió genètica, però són pocs els individus que es desplacen al llarg de la vida. El que és important per això és de la nostra feina és el seguiment que es fa a camp, perquè esclar, nosaltres no podem agafar aquests crancs que han costat molt de reproduir i posar-los en un lloc que al cap d'aquí una setmana siguin morts, és a dir, un lloc que hi hagi presència del cranc roig i per tant hi hagi presència d'espores de fenomicosi i els crancs morin en poc temps. Llavors, una de les tasques més importants que tenim és fer el seguiment de les poblacions. I llavors amb això hem pogut detectar, a base de tots aquests anys, que el cranc roig arriba fins a un nivell del curs del riu. O sigui, els cursos alts no li agraden, necessita cursos mitjos, que hi hagi llots al terra, fangs, i el que el riu comença a enfilar-se, comença a haver-hi pendent amb poca acumulació de material fi al terra, ja no hi és. I llavors el que ha fet el cranc autòcton és retirar-se aquests llocs. O sigui, ara el cranc de potes blanques sobreviu a les capçaleres. Llavors nosaltres el que fem és anar controlant totes aquestes capçaleres, els llocs on n'hi ha, i quan veiem que en una capçalera no n'hi ha i no hi ha possibilitat de que pugui arribar a l'altra, després els alliberem allà. Però esclar, què passa? Que si la població s'assenta i va bé, es va reproduint i va davallant riu avall. I arriba un moment que torna a entrar en contacte amb l'espècie de cranc roig, agafa la malaltia i la malaltia remunta riu amunt. De manera que ja desapareix la bona part de la població. A vegades queden restos, a vegades desapareix tota la població. Llavors la nostra principal tasca és estar al cas de quan passa això i automàticament el lloc on ha desaparegut i esperem que les condicions ja s'hagin netejat, diguéssim, de la presència de la fenomicosi, i després alliberar-los en aquests llocs, perquè si no, no tindria sentit. I llavors això, esclar, podries preguntar, i això què és? Un treball sense fi? Sempre el mateix? Doncs no és un treball sense fi, perquè el que passa que hi ha amb un treball que estem fent amb uns investigadors de Madrid, del CSIC, s'ha pogut demostrar que l'espècie del cranc de riu de potes blanques ja comença a immunitzar-se. O sigui, s'ha pogut detectar que la població de la muga i ara també una població d'aquí a la Garrotxa de Sant Jaume de Llierca comencen a fer el mateix que va fer en el seu temps el cranc americà, que és encapsular el fong abans que penetri cap a dins del cos, cap als òrgans vitals. D'aquesta manera va començant, diguéssim, a reaccionar per la defensa de la malaltia. Llavors, la nostra feina és anar perllongant el contacte de l'espècie amb la malaltia fins que arribi un moment que ja estigui immunitzat com l'altre, ell estarà immunitzat com l'altre, i a partir d'aquí les dues espècies podran conviure. Llavors és qüestió que entre ells s'entenguin de com es reparteixen al riu, però llavors serà possible la convivència entre les dues espècies.
l'hàbitat del cranc de riu és cursos alts i mitjos. Seria l'hàbitat natural. O sigui, per exemple, en el cas d'aquí, d'Olot, doncs al mig d'Olot, jo recordo quan era petit que era ple de cranc autòcton, no? I també n'hi havia a les capçaleres. Ara què ha passat? Ara té impossibilitat el viure als cursos mitjos perquè hi ha la presència de la fonomicosis. Hi ha espores de la fonomicosis voltant pel riu i per tant no hi pot viure. Què ha fet? Doncs ha quedat reduït a les parts altes, però no és aquest el seu hàbitat únic, sinó que els cursos mitjos també ho són el seu hàbitat, però en aquests moments no es donen les condicions per poder-hi viure. I ell sol ha anat buscant l'evolució per intentar sobreviure a aquest fong que el porta el cranc roig, el cranc americà. Sí, ell ha fet aquesta adaptació, s'ha anat situant, per exemple, un dels llocs que trobem que ocupa són llocs on hi ha fons, on hi ha petites surgències, que potser mantenen 200 metres d'aigua i després ja s'asseca. Doncs aquests llocs que són totalment aïllats és allà on sobreviu el cranc. O sigui, si abans aquesta espècie tenia poblacions molt nombroses, era una de les característiques del cranc, que normalment on viu en bones condicions té presència molt nombrosa, s'ha adaptat al revés, ara buscar petites poblacions molt aïllades perquè que no estiguin a l'abast de la malaltia. Doncs hi ha un crit d'esperança, no?, en aquest sentit, sí, perquè, clar, venim de parlar del que són les espècies exòtiques i la dificultat que hi ha, entenent que el cranc roig és espècie exòtica. Les dificultats que hi ha per erradicar-les, el cranc autòcton, aquest de potes blanques que en dieu, ha buscat la manera de sobreviure a la primera dificultat que li hem presentat, que és aquest fong. Sí, sobreviu molt precàriament i gràcies, diguéssim, a la intervenció també de les institucions per preservar-ho amb aquests programes com el nostre i amb altres llocs que es fan, altres institucions, altres entitats també a nivell de Catalunya, han donat un cop de mà. Però podem ser optimistes per diverses raons. Una, perquè han passat uns 20 o 30 anys des que va arribar la malaltia i el cranc encara hi és. Després podem ser optimistes perquè el cranc mateix ell ha sabut buscar la manera de sortir-se. La natura també té la seva resiliència i en aquest cas el cranc ha sabut que a dalt amagat a les muntanyes, com en temps de resistències, doncs pot sobreviure. I l'altra cosa que podem ser optimistes és que els nostres rius no n'han sortit perjudicats en el seu ecosistema perquè la substitució ha permès que l'ecosistema com a tal continuï funcionant en el sentit de que qui s'alimentava del cranc de riu autòcton, el de potes blanques, ara s'alimenta del cranc de roig, de manera que podem tenir saludables poblacions de llúdrigues, de bernats pescaires, de tot d'ardells, etc., perquè l'ecosistema no ha perdut una peça imprescindible, sinó que s'ha substituït. També suposo que ajuda o ha ajudat el fet de que a nivell normatiu el cranc autòcton sigui una espècie altament protegida i em sembla que també està fins i tot a dins la directiva d'hàbitats de la Unió Europea. O sigui que hi ha hagut una restricció bastant important a l'hora de protegir una restricció de protegir, no. És a dir, hi ha hagut un esforç per protegir a nivell administratiu el cranc. Perquè el cranc també devia ser aquest, l'autòcton, me'n refereixo. També era capturat per la cuina, per exemple? Havia estat espècie cinegètica fins que va entrar en declivi per la malaltia. Abans hi havia una veda que permetia capturar-ne unes èpoques a l'any i com que són espècies amb gran producció, això no afectava les poblacions, al contrari, no? Però esclar, va haver-hi un moment que quan en general es va donar, sobretot pels grups conservacionistes i científics que estudiaven el tema, de que la situació començava a ser
més que greu. Per sort, les institucions van intervenir i han posat molt de recursos. Aquest centre és una prova, no?, dels recursos que entre tots destinem per preservar aquesta espècie, i són recursos ben emprats perquè han aconseguit, almenys fins al moment, que una espècie que podia haver desaparegut dels nostres rius, doncs encara hi sigui, i això sempre és una gran notícia, perquè la biodiversitat és una gran biblioteca que no podem perdre ni un tomo. I a més, la biodiversitat en àmbits d'aigua, humits, són els que especialment estan en més risc. És bastant normal perquè, de fet, potser és dels ecosistemes que hem transformat més els humans, no? Dintre els ecosistemes més o menys naturals que tenim al nostre país, qui ha rebut més transformació ha estat els rius, tant per lo que fa als embassaments com per haver-los convertits en abocadors dels nostres residus, i també la destrucció dels boscos de ribera. És dels ecosistemes més maltractats durant molts anys. Ara s'ha revertit una mica, i això també es nota amb la recuperació d'espècies, però no ens hem d'estranyar que siguin els llocs on més ha patit la biodiversitat, perquè és els llocs on que hem més maltractat del país, potser. Sí, és un dels temes claus, perquè quan parlem de rius a nivell ecològic no parlem d'un curs d'aigua, sinó que parlem d'un ecosistema conformat pel propi curs d'aigua, per la llera i per la zona de bosc de ribera, i això no s'ha comprès, que ho podríem convertir realment els nostres rius en corredors que vertebressin ecològicament tot el país, i això és una possibilitat que només hem treballat en part. Realment, si això ens ho creiéssim, podríem convertir els rius amb lo típic, amb corredors, que un animal, un cabirol, pogués anar des del parc dels aiguamolls fins al naixement del Fluvià, per exemple, corrent al costat d'aquestes vies verdes, que a més també podrien ser utilitzades pel passeig, per l'ús recreatiu, i realment no ens ho hem cregut massa. I a part, ara ens trobem amb el problema de l'aigua pels problemes generats pel canvi ambiental i la sequera, però realment valoritzar el que és l'ecosistema de ribera i valoritzar el que seria boscos, però boscos de veritat, boscos madurs, no boscos contínuament intervinguts i ben estructurats, aquestes dues coses són les dues assignatures pendents del nostre país en tema de medi ambient. I nosaltres, Fina, vosaltres que feu alliberament d'aquests crancs, d'aquesta piscifactoria que teniu aquí, a quins rius m'has dit? El de la Muga? Nosaltres tenim poblacions de la Muga, del Ter i del Fluvià. Aquestes són les tres conques, diguéssim, amb les quals treballeu. Tenim alguna del Barcelonès, no?, del Montseny. El que serveix pel cranc serveix per totes les espècies. Jo crec que ens hauríem d'acostumar més a contemplar, a observar, que és una riquesa extraordinària tota la natura, i no voler interferir tant. Observar i contemplar, que amb això sol tindria molta feina i és extraordinari, és el gran consell que s'hauria de fer, que hauríem de difondre, perquè a vegades volem intervenir tant que el que fem és capgirar-ho tot. El cranc l'afecta productes químics que poden trobar-se a l'aigua, tot i que ja han dit que és bastant tolerant a segons quines contaminacions més orgàniques, però també l'afecta el continu remenament del llit del riu. Normalment ells s'amaguen durant el dia sota les pedres. Si tu contínuament estàs transitant, estàs movent les pedres, estàs aixafant les pedres, el que fas és impedir una part del seu hàbitat, que és l'hàbitat del seu refugi. Llavors això és com tot, el problema és la massificació. Si es banya una persona amb un gorg no passa res, si se'n banyen 1.000 això és incompatible amb el cranc. Llavors, malauradament, s'ha hagut d'arribar a la regulació, però ara també veiem que des dels ajuntaments i des de les institucions es regula d'una manera bastant eficient i bastant prudent el tema de l'accés als rius, però hem de pensar que
no hem d'evitar que la gent vagi a aquests llocs, perquè és la manera que també es valoritzen i que aprenem a conèixer-los, a estimar-los, no podem estar d'esquenes a la natura, hem d'estar al costat, l'hem de viure, l'hem de trepitjar, si no la gent no l'estimarà. I per tant hem de casar aquestes coses tan complicades que és la massificació amb la preservació, però el país està fent en molts llocs molts esforços perquè això sigui possible i s'està demostrant que és possible. I Fina, tu que estàs molt aquí treballant a la jo dic piscifactoria, no sé si seria correcte, però... Aquí Olot tothom ho coneix com a piscifactoria, però realment, si treballes amb crancs, seria estacifactoria. Si ho diguem correctament, però tothom coneix com piscifactoria i així s'ha quedat. Vull dir que... Doncs Fina, tu que estàs aquí a l'estacifactoria pràcticament tot el sant dia, et volia fer una pregunta. Vosaltres feu activitats d'educació ambiental amb escolars o amb grups? Sí, tenim les portes obertes a tothom que vulgui entrar al centre. Si passa algú per aquí i ens demana què fem o a què ens dediquem, doncs també els hi fem entrar. Però sobretot rebem moltíssimes i moltíssimes escoles. Les escoles com contacten amb vosaltres? A través hi ha una pàgina web que pots trobar als nostres telèfons i et poses en contacte i decidim un dia i endavant i fan una visita. Et poso en un compromís, ara si et pregunto, quina és la pregunta més sorprenent que t'hagin fet sobre el cranc? La recordes? Ostres, no ho sé, no. El que sí que t'haig de dir és que quan, per exemple, els escolars, clar, depèn de quines edats, quan comences a parlar de sexe és quan comences a parlar de la reproducció és quan tothom obre els ulls, no? I que depèn de quines edats vinguin, doncs és com estan tots més atents, no? Però bueno, és curiosa tota la reproducció, no? I com ho simulem una mica amb aquests cubs de resina on hi ha els crancs, doncs ells estan com més atents. Per l'altre, tampoc hi ha cap pregunta que m'hagi sorprès. Sí, he caigut. Molts, suposo que al veure la piscifactoria amb aquests passadissos tan prims i així tothom em pregunta: has caigut algun cop? Has caigut? I els fa molta gràcia saber si he caigut o no he caigut. Vull dir, aquesta és pels escolars més petitets, és la pregunta... Tampoc farien res, no, els crancs si caiguessis, vull dir que no et devoren. No s'espantarien, no, home, no. I has caigut o no? Aquesta és la resposta clau. Sí, he caigut. Després del silenci dramàtic, molt bé. Espero que hagi estat a l'estiu. El futur de l'espècie és aquesta immunitat que està treballant i potser ara el més interessant en quant al tema de preservació d'aquesta espècie és veure això com evoluciona. I seria el punt ara potser clau. Un cop hem vist l'evolució d'aquest seguiment d'uns 25 anys, ara tenim clar que la solució passa per això i aquesta solució ja està en camí, i si està en camí ara falta veure què és el que estem a sobre, a quina velocitat hi arribarem a aquesta fita. Però no hi ha experiències anteriors d'altres espècies com per poder fer pronòstics. L'únic que hi ha és una constatació que les investigacions diuen que la cosa avança. I aquí està la gran esperança d'aquesta espècie i seria la culminació d'un treball exitós en una espècie, la preservació d'una espècie. Doncs no hi ha una altra millor manera que acabar. Escolta, moltes gràcies per haver passat pel Pas dels Llops i fins la propera. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. I sort amb el programa. Gràcies. Doncs avui ja hem conegut el crustaci dels nostres rius i la seva particular història de superació. Esperem, com sempre, haver-vos pogut sorprendre de manera positiva. Ens feu arribar sovint les vostres valoracions, sempre bones, i això ens ajuda molt. Moltes gràcies. A Catalunya tenim grups de recerca que fa 20-30 anys que treballen per conèixer i protegir els nostres boscos, grups que són els més longeus o dels més longeus d'Europa. I com hem explicat a cada capítol hi podem participar en aquests programes, pels qui som curiosos per naturalesa. Nosaltres ens veurem en el proper podcast, o si ho preferiu, per aquestes muntanyes. Us convido que entreu al refugi, al refugi.org, i ens seguiu també a les xarxes socials on anem informant de tantes coses que passen i que fem. Seguiu-nos a l'Spotify, al Pas dels Llops.
Avui l'han fet possible la Fina i en Miquel del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, l'Elba i la Irina de l'Escola Pericot, i qui us ha parlat, en Miquel Alemany. Recordem que els rius són ecosistemes molt sensibles, els quals han suportat molta càrrega antròpica de fa massa temps. Ara els toca donar-los salut, perquè la salut d'un bosc també és la nostra. I com que som una colla de sàpiens tafaners, al bosc millor no tocar res i al medi natural no hi hem de deixar cap mena de rastre. Miquel, Fina, si jo us dic visca la terra, què em diríeu? Jo, lliure. Jo viva.